la paraula al senyor Quim Arrufat. Miri, sap què ha passat amb aquest conflicte, que és el més greu de tot, perquè ha deixat de ser un conflicte laboral localitzat en una fàbrica a Santa Perpètua i ha passat a ser un conflicte polític i social que ens preocupa a tots i a totes nosaltres, perquè ens hi va el nostre dret a vaga, perquè és un dret, encara que no ho sembli o que sembli mentida, és que aquesta vaga ha estat vulnerada des del principi amb el suport de la Generalitat. L'ha vulnerat l'empresa, ha contractat esquirols, distribueix els productes fabricats en altres plantes a través a Catalunya, vulnerant el dret de vaga i ha intentat provocar en nombroses ocasions la plantilla per provocar reaccions violentes i així utilitzant la reforma laboral i legalitzar el dret de vaga. I això ha estat fet amb el suport per acció, enviant els Mossos, i per omissió de la Generalitat, quan envia inspecció del treball un dia, certifica Inspecció del Treball que ja es vulnera el dret de vaga i li posa una sola multa per un dia de 6.000 euros i no torna més. Vostè sap què hi diuen en els envoltoris dels paquets de dònuts i de donetes de Panrico? Hi diu fabricat a Santa Perpètua de Mogoda. I és mentida. Es vulnera el dret de vaga, està fabricat fora de Catalunya, es porta i distribueix aquí vulnerant el dret dels treballadors i les treballadores, com vostè ha dit, reconegut encara ara, encara avui a la Constitució i a tantes altres legislacions, reconegut en aquest país. Nosaltres li preguntem per què no ha posat una multa diària, que és el que tocaria a la fàbrica, a l'empresa, per vulnerar a diari el dret de vaga.